Benvinguts una setmana més a Medi Ambient. La Setmana Europea de la Mobilitat Sostenible ha culminat el dia 22 de setembre amb el Dia Sense Cotxes, una oportunitat per a recordar la importància d'utilitzar el transport públic i la bicicleta. Des d'este vehicle sa i ecològic els anem a parlar de l'anomenat incorrectament Circ de la Safor, de la misteriosa desaparició de les papallones Apolo al cim del Penyagolosa i de les aportacions ecològiques del Festival Rototom de Benicàssim. És temps de Medi Ambient. Comencem. El mal anomenat Circ de la Safor és una de les formacions muntanyoses més peculiars del nostre territori. Està situat entre l'Orxa i Vilallonga, té la forma de ferradura i la seva altura màxima són els 1.013 metres. No té un origen glacial ni tampoc volcànic i és emblema de l'antiga horta de Gandia. Avui, de la mà del catedràtic de la Universitat de València, Vicenç Rosselló, anem a fer una passejada per conèixer la seva gènesi i, com no, les seues característiques. El mal anomenat Circ de la Safor és una de les formacions muntanyoses més peculiars del nostre territori i, probablement, el paratge més característic del massís on s'ubica. És també un emblema de l'antiga horta de Gandia que va adoptar el nom d'estes penyes en la seva denominació més recent. La proximitat a la mar, es troba a poc més de 10 quilòmetres, facilita la presència de boires. Estes, quan arriben a les parets d'esta gran mossegada, s'enfilen cap amunt com ho faria un banyista que des del fons marí munta cap a la superfície per respirar. Tot este conjunt natural i el rastre de l'empremta que l'home ha anat deixant componen una excepcional mostra de geografia física i humana. Per acostar-nos a este paratge hem buscat el coneixement d'un mestre excepcional, el catedràtic de Geografia de la Universitat de València, Vicenç Rosselló. A finals dels anys 50 va començar a recórrer el nostre territori i ara, més de mig segle després, encara continua fent-ho, amb el sarró carregat amb el coneixement d'un il·lustrat i una sagaç forma de mirar el paisatge. Esta imponent formació muntanyosa, situada entre l'Orxa i Vilallonga, pertany a les serralades bètiques i dins d'elles a l'anomenat prebètic nord-oriental o extern. L'amfiteatre té forma de ferradura oberta cap al nord i una amplària màxima d'uns 2 quilòmetres en la boca. L'altura en el punt més alt és de 1.013 metres. Estos trets físics són els que han donat nom al paratge i, més recentment, a la comarca. Diuen els entesos que a Safor vol dir les penyes, i això sí que tindria un fonament físic o fins i tot geogràfic. Moltes penyes hi ha en aquest conjunt que són en part roques que han baixat d'uns cingles, la part de dalt d'un mal anomenat circ, se diuen els arrimalls que tenen una certa protecció, com unes covetes que fan això. A partir d'aquí ha baixat una gran quantitat de blocs que podrem veure i, a més, queden com a testimonis punxes, com a flares, com a testimonis de com estava abans de la gran solsida, la gran esllavissada que va produir tot aquest fenomen. Quan els anys 70 se va començar a introduir la divisió comarcal, se va trobar que Horta de Gandia, per allò de no utilitzar el nom de la capital en el nom de la comarca, quedava millor buscar un terme una mica ascètic i se va trobar això de Safor. Una vegada que se perd el nom, diguem, de la muntanya, de la serra, del cim que tenim aquí, que fa més de 1.000 metres, després se passa a la comarca i això ha deixat una mica de confusió entre una cosa i l'altra.
Però a més d'esta hi ha una altra confusió. És la que sorgeix de denominar circ al paratge, ja que la seva gènesi no és ni volcànica ni glacial. Per tant, jo continuo creient això, que el circ, això el degueren introduir alguns excursionistes per la manera d'això. És curiós que Cabanilles ni en parla. Jo me quedaria en Conca, probablement, en Conca de la Safor. Però, clar, pot ser que això ho estenguem massa. I no sé, és una conca, és conca té un sentit de concavitat, perquè, clar, el circ és clarament confusionari. Haurien d'eliminar, encara que no està en cap mapa, només és una denominació que s'ha utilitzat en el món excursionista que jo sàpiga. Com el mateix professor Rosselló ens confirma uns dies després d'esta escapada al camp, l'origen de l'equívoc rauria en este text del doctor Emilio Rivera, publicat el 1903 al butlletí de la Societat Espanyola d'Història Natural. Això i la semblança del paratge amb els glacials alpins i pirenaics que els excursionistes valencians coneixerien a partir dels anys 50 haurien fet la resta. Aleshores, com es va originar esta conca de la Safor? El recorregut pel paratge ens va donant algunes claus. El que passa aquí és una zona de conflicte tectònic. Aquí hi ha una sèrie de forces contraposades que actuen i, sobretot, una cosa que es veu quasi a simple vista és que tots els terrenys estan molt triturats, molt tectonitzats, és a dir, han sofert una gran compressió i després s'han descomprimit. Això fa que els materials que abans eren compactes i sòlids, és a dir, que formaven enormes blocs, se van descomponent en trossos, en fragments i tal, i això dona una major mobilitat. Però, a banda d'això, el terreny cretàcic que estem comentant té unes alternances de materials calcaris i materials margosos. Les margues són poc permeables o del tot impermeables i retenen l'aigua, i això fa que se faci una espècie de sola relliscadora que s'esgola, que patina fàcilment, i si hi ha un pendent suficient, tenim un fenomen que té un terme valencià preciós, que és solzida. El verb solzir vol dir esgolar-se, anar-se per cavall. Això dona un resultat d'una inestabilitat dels vessants que, si tenen sol·licitud de baixar, ve de que hi hagi un gran desnivell. I aquí tenim un cim que té 1.000 i pico metres d'altària i un riu que corre a 100 o menys de 100 metres. Per tant, el riu hi té una gran part de responsabilitat. Per a comprovar-ho, només cal endinsar-se per l'antiga línia del conegut per tren dels anglesos, que servia per aportar el carbó de Gal·les a Alcoi a través del port de Gandia i per exportar també els productes manufacturats. Aquí tenim el riu, que aprofitaren els anglesos per a fer una sèrie de fàbriques d'electricitat a base de la potència hidràulica que hi havia en els salts, que és el mateix fonament dels antics molins fariners. I des del punt de vista físic, el salt, com més gran és, també té més possibilitats de remoure. I allò que comentàvem en la conca de la Safor directament era que si els materials, els sediments que s'emporta la solzida se van acumulant baix, el procés s'estabilitza. Però si hi ha un riu que els està escombrant, que els està arregussant, els està emportant cap a la mar, aleshores dona una altra vegada possibilitats d'erosió. I això és el que s'ha mantingut. O sigui que gràcies al riu d'Alcoi hem pogut tenir un desenvolupament molt més gran. Des de dalt del cim de la Safor, el tall del riu és impressionant. Com un artesà pacient i perseverant, l'aigua, ajudada pel vent i els canvis de temperatura, ha anat erosionant el terreny fins a deixar a l'aire aquestes majestuoses parets calcàries. Però a més dels aspectes geològics, esta conca de la Safor té altres particularitats
que varien segons la disposició a la Solana o l'Ombria. No perdem de vista que tot això de la conca està en una zona privilegiada des del punt de vista botànic, però la pluviositat és una de les zones més pluvioses de tot el País Valencià, i segona, en l'exposició al nord, en una ombria que també ens dona unes possibilitats vegetals que no donaria si estigués exposat a la banda de mitjorn del sud. Aquí els que no som professionals de la matèria, com jo mateix, el primer que ens crida l'atenció és la presència de les falgueres. Falgueres o falgueres. La falguera, per aguantar, sobretot durant l'estiu, a l'època tal, només pot estar en zones d'ombria o que tenen una gran disposició hídrica, de pluja, que plou molt. I aquí en tenim per tots els racons. Tots els racons d'aquí està ple. Al final de la passada legislatura, les Corts Valencianes van acordar per unanimitat instar el Consell a reforçar la protecció d'un paratge que està protegit des del 2007. Però el coneixement i la divulgació poden ser també una salvaguarda ben eficaç, com la que generosament ens ha oferit el professor Rosselló, sobretot per a difondre els valors del paisatge i impedir actuacions que malformen inexplicablement allò que la natura ha anat modelant durant milers i milers d'anys. La colossal estampa que conforma este indret entre l'Orxa i Vilallonga s'ho val. Els anem a parlar ara de la misteriosa desaparició d'una de les papallones més emblemàtiques de l'alta muntanya valenciana, la papallona Apolo. L'any 2002 se la localitzava al cim del Penyagolosa, però només uns anys després els entomòlegs encarregats d'estudiar-la la perderen de vista fins que fa poc l'han tornat a retrobar a la Serra de la Batalla i Rodalies. Una de les hipòtesis que es baralla és que aquest canvi de localització podria ser degut al canvi climàtic. El futur de la Parnassius Apollo, una de les papallones diurnes més rares i boniques de la geografia valenciana, inquieta els estudiosos d'este grup d'insectes. L'any 2006, esta gran papallona blanca d'esguits negres i cridaneres taques roges va desaparèixer del cim de Penyagolosa. El motiu de la pèrdua encara és incert, però ara, 6 anys després, l'espècie ha tornat a sorgir no massa lluny del gegant de pedra castellonenc, justament en la barrera muntanyosa que separa una part de Castelló i de Terol, concretament un tros dels termes de Vistabella del Maestrat i Puerto Mingalvo. Uns pocs exemplars de la papallona més emblemàtica i amenaçada del territori valencià lluiten per la supervivència de l'espècie en un nou enclavament anomenat la Serra de la Batalla. La Parnassius Apollo és l'insecte més emblemàtic de l'alta muntanya mediterrània valenciana. En realitat és difícil trobar-la per davall dels 1.500 metres d'altitud. El catàleg valencià d'espècies de fauna amenaçades la registra com a vulnerable a l'alteració de l'hàbitat. Tota població d'altitud, tota població, diguem, alpina, és una població delicada, que està sotmesa a influències que són molt difícils de preveure. Un hivern que no és lo suficientment fred o un estiu que no ha estat lo suficientment adequat pot afectar definitivament una d'aquestes poblacions. Avui acompanyem dos biòlegs de l'Institut Cabanilles de la Universitat de València a la Serra de la Batalla. Al principi de l'estiu, un agent forestal de Vistabella va descobrir una població d'apolos en un enclavament molt concret de la serra. Els entomòlegs pretenen saber més coses d'esta nova concentració de papallones. Per avui
Avui el dia s'ha despertat ventós i mig núvol, justament dos de les situacions que limiten el vol d'estos insectes. El vent fa difícil el voleteig dels lepidòpters, però les Apol·lo estan en el lloc assenyalat. Arrupides a terra entre les plantes, esquiven el fort vent i mentre, amb les ales obertes van acumulant la calor del sol amb permís dels núvols. Les Apol·lo habiten l'alta muntanya mediterrània. De fet, la vegetació més destacada que acompanya els insectes són els pins rojos i les sabines de muntanya que s'arrosseguen al peu dels arbres. Estes grans papallones de vol lent i pesat prefereixen els rodals pedregosos on es troben les plantes de les quals s'alimentaran les seues larves. La població de la Serra de la Batalla, al igual que la població que teníem a Penyagolosa i probablement d'altres serres que estan localitzades en les rodalies del Penyagolosa, són poblacions evidentment connectades amb les poblacions que estan al Maestrat de Terol. Per tant, les serres que tenim a la meva esquena, vull dir, que són totes de la província de Terol, tenen ja poblacions ben establertes i conegudes i que segurament estan en connexió amb les poblacions que trobem a Penyagolosa, a la Serra de la Batalla i probablement a altres llocs de l'interior de Castelló. Hola, bon dia. Per favor, me dona vostè propaganda de lo que puc veure per així. La desaparició de l'emblemàtica població d'Apol·lo del Penyagolosa l'any 2006 va encoratjar la Conselleria de Medi Ambient a buscar l'espècie per altres llocs de la geografia valenciana. El fruit d'esta intensa recerca ha sigut la trobada de noves poblacions. Així, el color rosa indica les concentracions històriques, el verd les noves poblacions de Castellfort, Vilafranca, Vistabella, Cortes de Arenoso i el Toro a l'interior de Castelló. Al juliol de l'any 2002, un equip del programa Medi Ambient va acompanyar dos investigadors de l'Institut Cabanilles a la falda del Penyagolosa per a realitzar un estudi detallat sobre les seues Apol·lo. En eixe moment, les papallones volaven entre una franja molt estreta del cim, concretament entre els 1.500 i els 1.800 metres d'altitud de la cara de ponent. Des del juliol de 2006 no s'ha trobat ni rastre de l'animalet. El canvi climàtic, l'afecció d'algun insecticida, la falta d'aliment, els científics no saben què ha passat amb les papallones. Estes són, per tant, les últimes imatges de l'Apol·lo voletejant pel mític Penyagolosa. Fins i tot, vam aconseguir imatges precioses d'una femella ponent dels ous a la seva planta nutrícia. Les Apol·lo de la Serra de la Batalla, així com les altres trobades en diferents punts de la geografia valenciana, són poblacions de caràcter relicte. Les glaciacions quaternàries van induir grans moviments faunístics des del nord cap al sud. L'Apol·lo formava part del tropell d'animals que, fugint del fred, es va refugiar a la península Ibèrica. Si es confirmen les previsions dels experts, en relació amb el calfament del planeta, esta preciosa papallona podria desaparèixer per sempre de les nostres muntanyes més altes. De moment, el descobriment de les Apol·lo de la Batalla donen una esperança a la lluita per la supervivència d'esta espècie. La lluita per la supervivència humana obliga a un canvi de model de desenvolupament basat en el respecte als recursos naturals. Així ho reivindica Vandana Shiva, líder de l'ecologia a l'Índia i Premi Nobel de la Pau alternatiu. Les aportacions de Vandana Shiva van ser les més destacades dels debats mediambientals celebrats durant el Festival Rototom de Benicàssim. Ritmes jamaicans ompliren els últims dies d'agost de Benicàssim, en el major festival reggae d'Europa. El Rototom Sunsplash va reunir 230.000 assistents en 10 jornades intenses de música. Però també hi hagué temps per a altres coses. Tenemos los coches eléctricos
que utilizan la electricidad. La electricidad puede provenir de centrales de molinos de viento, de centrales solares, que son energías renovables. Luego tenemos los que funcionan con motores de propulsión que utilizan biocombustible, que proviene de la biomasa, y todo el objetivo es utilizar materiales que sean renovables. Entre les nombroses activitats, el festival va acollir una demostració de vehicles sostenibles, dissenyats i construïts en instituts de secundària de la Comunitat Valenciana i Múrcia. Grups ecologistes i diversos col·lectius participaren en els debats i reflexions al voltant del medi ambient, una de les prioritats del Fòrum Social del Rototom, que va traure la històrica dirigent ecologista Vandana Shiva, Premi Nobel de la Pau alternatiu. Esta autora de diversos llibres sobre el control multinacional en l'alimentació i l'agricultura considera imprescindible un canvi de model de desenvolupament. Hem de canviar el nostre concepte de riquesa perquè hem sigut governats per unes finances fictícies, controlades per empreses fictícies, com si foren legals, i pensant que els diners es poden multiplicar simplement jugant en la pantalla de l'ordinador, mentre els recursos reals desapareixen. Vandana Shiva es va especialitzar en energia nuclear a l'Índia. Als anys 70 va canviar de vida per a dedicar-se a l'ecologisme. Ara, el 2011, i després del desastre de Fukushima, recorda que el perill nuclear té alternatives. El sol dona trilions de vegades més energia. El vent dona trilions de vegades més energia i no tenen risc. En l'entrevista concedida, el programa Medi Ambient detalla els efectes dels monocultius. Assegura que agreugen la contaminació per plaguicides i fertilitzants, destrueixen sòls fèrtils i accentuen la pèrdua de biodiversitat, amb organismes modificats genèticament, que comporten monopolis especialment implacables en països com l'Índia. Plantàvem 1.500 varietats de cotó a l'Índia. Avui només cultivem una varietat modificada genèticament. Este tipus de modificacions genètiques es fan per poder tindre unes patents i per dir que esta varietat de llavors és meua. I això significa preus més alts per les llavors i condemna els llauradors a mort. Recuperar les llavors de varietats tradicionals ajuda a restaurar la sobirania alimentària en l'agricultura. Però primer que res, Vandana Shiva considera necessari un canvi. Pense que el primer que necessitem canviar són les nostres ments. Hem viscut amb uns plantejaments falsos, plantejaments científics sobre el fet que la Terra està morta, que la natura és un desastre, que no pot produir suficient per a tots. Tots aquests plantejaments són falsos. Hem de reconèixer que la Terra està viva, que és preciosa. Hem de canviar la nostra idea de riquesa. Hemos creado esta asociación sin ánimo de lucro, se llama Nuevos Recolectores porque volvemos a la recolección, esa es la idea. Estos nous recolectors defensen la permacultura, que planteja reaprofitar els recursos naturals abandonats per la societat urbana. Por eso es la permacultura, mínimo esfuerzo, máximo rendimiento. Con poco trabajo hemos hecho incienso, hemos hecho instrumentos, hemos hecho embolsado medicina, traemos alimentos también silvestres como la alcaparra, aceitunas que estaban abandonadas, o tenemos las almendras, tenemos la algarroba, o las lámparas de esparto y cesterías diferentes de esparto. La tradició del treball del cànem i l'espart recordaren en el Rototom com la natura també ens pot vestir i calçar. I per a menjar, productes de tot el món, aliments de cultiu ecològic i representació de la tradició valenciana, amb el fruit de la xufa. A l'hora de cuinar, també es poden reduir emissions contaminants. Això, com podeu veure, només funciona la llum del sol, la llum directa. Els rajos s'insereixen en la paràbola, els concentra ahí i tenim una potència de més de 500 watts per a cuinar. Per abastir una multitudinària concentració de gent és necessari una gran intendència. L'organització va aplicar el criteri de quilòmetre zero, aprofitant els productes que es produeixen a les terres de Castelló. Això fa que el recorregut que fan, per exemple, els aliments per arribar fins al recinte siga el més curt possible. Per tant, reduïm contaminació, reduïm consum també de combustible i al mateix temps afavorim que el benefici econòmic que repercutisca en l'economia local. Música a ritme de pedalada.
Un generador fa funcionar l'equip de música amb tracció humana. És el mateix principi d'una dinamo en una bicicleta. Una mostra imaginativa més de com reduir l'impacte de les activitats humanes i conviure amb el medi ambient fins i tot en un gran festival com el Rototom. Ara, l'actualitat de forma breu. L'estiu que ara acaba ha sigut 1,4 graus més calorós que la mitjana dels anys anteriors. A l'agost, la temperatura mitjana a Espanya ha sigut de 24 graus. Al juliol s'han registrat notables diferències entre la meitat nord-oest, amb temperatures per davall de les habituals, i la sud-est, amb valors per damunt de la mitjana. Coincidint amb la Setmana de la Mobilitat, l'Ajuntament de València ha anunciat que estudia augmentar els 165 quilòmetres de carril bici que hi ha a la ciutat. I és que l'ús de la bicicleta s'incrementa. Cada dia es fan 80.000 trajectes, cosa que representa el 5% del total dels desplaçaments que es fan dins de València. La metodologia que s'ha emprat fins ara per a estimar l'impacte ambiental dels parcs eòlics i els seus efectes en les aus no seria l'adequada. Així ho posa de manifest un estudi internacional del CSIC realitzat durant 3 anys en 20 parcs d'Andalusia. L'estudi proposa mesurar l'impacte de cada turbina en compte de valorar el conjunt d'aerogeneradors com s'ha fet fins ara. I abans d'acabar, una convocatòria. Els dies 24 i 25 de setembre se celebra la tercera edició de la Fira d'Agroecologia i Intercanvi de Llavors Locals d'Almassora, una bona ocasió per a proveir-se de productes naturals. I acabem, com hem començat, amb la bicicleta per a recordar la Setmana Europea de la Mobilitat Sostenible. La nostra salut i també la del planeta necessita que ens deixem aparcat el cotxe a casa. Per la ciutat, per la muntanya, pel camp, la bicicleta sempre és una bona alternativa. Amb alguns recorreguts fets al programa a ritme de pedalada, ens deixem fins la pròxima setmana. Gràcies per acompanyar-nos. Els esperem.